que els fessin fora. I aquí no vaig poder aguantar. Vaig dir, home, fer-vos fora. No se'us fa fora ni amb aigua calenta. Per fer un nou partit polític necessites, dins aquesta partitocràcia, com a mínim 2 milions d'euros per tenir alguna garantia. En canvi, no dimitiu ningú. El verb dimitir no es conjuga. I dic això perquè una de les coses que jo intento amb aquest llibre és que els catalans hem de ser més d'usos amb els nostres dirigents. Quan dic d'usos, no em refereixo a que els hi hem de donar cops de pal al mig del carrer ni assaltar el Parlament. Però hem de ser més fiscalitzadors. Són els nostres servidors públics. Nosaltres els hi paguem el sou i diuen ells que tenen un mandat democràtic. Són els dipositaris del mandat democràtic. I nosaltres hem de ser els fiscals de tot això. Per això en Cardona deia estadistes que ensenyin al poble a defensar-se la seva dignitat. Perquè un dirigent polític també ha de tenir una vocació pedagògica. També ha de voler que aquell poble creixi, no mantenir-lo en l'infantilisme com ens volen mantenir. Perquè si et mantenen en l'infantilisme és més fàcil que t'enredin. Però tu quan un poble el fas adult, el fas madur, aquell poble ja costa més que li puguis prendre el número. Per tant, jo el que vull en aquest llibre és sobretot que els catalans siguem més exigents. Que no fem els ulls grossos davant d'evidències que ens fan pensar i ens fan veure que no anem pel bon camí. I no tinguem mania a l'hora d'encarar quan ens trobem un dirigent polític o un càrrec institucional i demanar-li explicacions. No podem anar sempre, president o presidenta, estem amb vostè, us farem costat. Clar que els hi farem costat, però també els hem d'exigir que facin la seva feina. Però bé, la política, la partida, també es juga, com els deia, a fora, a nivell internacional. I no vull deixar passar l'ocasió per fer-vos veure, també a vostès, quina és la imatge que ara en aquests moments també té Catalunya. El passat 11 de setembre em va fer una petita entrevista al corresponsal de l'agència Bloomberg a l'estat espanyol, un colombià que viu a Madrid. I aquesta anècdota és exemplaritzant sobre com és contemplat el cas de Catalunya avui en dia a Europa i arreu del món. I crec també que és una molt bona explicació, és una bona síntesi de quins han estat aquests 5 anys. Ell va dir que l'any 2010 va venir, 2012, perdó, la primera gran manifestació independentista, 1,5 milió de persones al carrer, i aquella manifestació, recordaran vostès, on acabava? On acabava? Al Parlament de Catalunya. Quan l'opinió pública internacional veu 1,5 milió de persones cridant independència i que acaba el Parlament de Catalunya, qualsevol observador pot pensar que la pel·lícula finalment acabarà com? Assaltant el Parlament. Assaltant el Parlament, perquè 1,5 milió de persones cridant independència i anant cap al Parlament, home, vull dir, no cal ser molt espavilat per dir aquests paios acaben assaltant el Parlament. Bona prova d'això va ser que aquell mateix dia, sobre les 7:15 de la tarda, la manifestació començava a les 5, i la Carme Forcadell va aconseguir entrar al Parlament cap a 8:45 del vespre, perquè no podia, de la gentada que hi havia, va sortir el portaveu de la Comissió Europea i va dir que bé, allò que passa a Barcelona era un afer intern de l'estat espanyol. És a dir, Brussel·les, abans que acabés la manifestació, ja va sortir a, diguem-ne, a calmar els ànims. Perquè, clar, Brussel·les podia pensar que es produiria algun fet notable. Evidentment, es va arribar allà, se li va donar una carta a la presidenta del Parlament, van tocar el xiulet i tots els catalans cap a casa. Però no passa res. L'any següent, la via catalana de Portbou fins a les cases d'Alcanar. Allò va impactar el món. Només cal recordar o revisar la biblioteca de grans
internacional i realment va ser tot una gesta. Entre altres coses perquè rememorava la Via Bàltica, que després de la Via Bàltica, pocs mesos després, es proclamava la independència. Bé, es va fer la Via Catalana, però allò no es va veure que tenia cap translació política notable. Bé, aquest periodista m'explicava, vam tornar l'altre any, diu, i aleshores la ve baixa. Bé, molta gent, però continuava sense passar res. El relat era exactament el mateix. Diu, el següent any, a la Meridiana, i les paraules textuals van ser aquestes, van veure que corria al darrere una cosa groga. Bé, dius, molta gent, també, diu, però nosaltres ja començàvem a pensar que els mitjans internacionals eren com figurants, formaven part, diguem-ne, de tot aquest teatre. Diu, i esclar, hem tornat aquest any i jo ja no sabia de què escriure i, per tant, he intentat buscar una cosa al marge de l'oficialitat. Diu, per això, doncs t'he vingut a veure en tu, que jo aquell dia participava en un petit acte de la plaça Urquinaona a favor de la declaració d'independència. Bé, aquesta és la imatge que, vulguem o no, avui es té de Catalunya. No representem un greu problema, perquè la diplomàcia internacional és la cosa més hipòcrita que hi ha al món. La diplomàcia només es mou per evitar problemes, no per preveure'ls. Quan tu ets un problema és quan la diplomàcia internacional es mou. Si Catalunya, que té una majoria parlamentària de 72 diputats i un compromís electoral de Junts pel Sí, que en el seu punt 5è del programa electoral parlava que en cas d'una majoria parlamentària hi hauria una proclamació d'independència i després unes lleis de transitorietat jurídica, si s'hagués aplicat el programa electoral, ara seríem un problema per Europa i Europa es veuria obligada a intervenir. Però bé, com els dic, el processisme, i ja per anar acabant, el processisme és tot un seguit de contradiccions. Ens han instal·lat, en certa manera, en una cerimònia de la confusió. Hem dotat el procés d'un llenguatge singular, d'un vocabulari singular, que més enllà de les nostres fronteres no té cap sentit, perquè dret a decidir en el vocabulari de política internacional no existeix. És el dret a l'autodeterminació, com vostès ja saben. La llei de transitorietat jurídica és una cosa que seria la primera vegada a la història que un poble es proclama independent no amb una declaració, sinó amb una llei de transitorietat jurídica. I sobre la desconnexió jo els hi faig una proposta. Si aquest Nadal van de vacances per Europa i es troben amb algú i saben que vostès són catalans i coneixen la problemàtica i els hi pregunten què us voleu independitzar? Vostès els hi poden respondre no, ens volem desconnectar. I ja veuran vostès el fort de riure que es fa al suec, noruec, alemany o francès de torn. Però bé, aquest llenguatge l'hem anat incorporant d'una manera que ja ens sembla normal i quan tu surts a fora te n'adones exactament de quina és l'autèntica realitat o el pa, diguem-ne, que s'hi dona. Pensem també al processisme que perquè tenim la raó guanyarem. Hi ha un capítol que parlo de raó i poder i dic que la raó és la que fa guanyar. Perdó, el poder és el que fa guanyar i que tenir la raó és el consol dels que perden. Perquè, siguem sincers, si la raó fos la que fa guanyar, avui en dia no hi hauria fam al món. Els bascos, flamencs, quebequesos serien independents, la injustícia no existiria i el món seria una cosa meravellosa, si guanyés la raó. Però, ens agradi o no ens agradi, qui guanya sempre és el poder. I els catalans anem dient que ens han de carregar de raons. Ens han de carregar de raons. Quan el que ens hem de carregar és de poder i d'estar decidits a exercir aquell poder per agafar, tombar una legalitat i imposar-ne una altra, que és la legalitat que et permet fundar un estat.